Gràcies, president. Bon dia, senyor Gordillo. I li pregunto directament que si creu eh, que és normal, que és raonable, que des de la Ràdio Pública de Catalunya la seva principal locutora, senyora Mònica Terribas, cridi a la desobediència als tribunals fins a les últimes conseqüències. Senyor Gordillo, té la paraula. Gràcies, senyor president. Eh, abans el, el meu homòleg de la televisió ha dit que vostès miren televisions diferents. Sovint tinc la sensació que potser escoltem ràdios diferents també, perquè no em consta que la conductora de la matí de Catalunya Ràdio cridi a cap desobediència o que estigui fent crides a res del que vostè ha dit. No em consta. Senyor Martín Blanco, té la paraula. Bé, definitivament, eh, jo la veritat no crec que veiem nosaltres, els diputats de Ciutadans, una tele i una ràdio diferent. És que només cal anar a la Maroteca. El que no podem fer tampoc, amb tot el respecte li dic, és prendre el pèl als diputats d'aquesta cambra o prendre el pèl a la ciutadania de Catalunya. Si jo li dic al senyor Sánchez que TV3 titula eh, Operació contra l'independentisme, la detenció de nou eh, presumptes terroristes, el senyor Sánchez em diu que no, que això no ha passat. Només cal que quan sortim d'aquí, cadascun de nosaltres, anem a mirar la Maroteca d'Hemeroteca i veiem el titular literal de TV3. I només cal que recollim el que va dir la senyora Mònica Terribas en l'editorial de l'endemà de les detencions o del dia mateix de les detencions, en què deia literalment que cridava a, o feia una crida literal a la desobediència fins a les últimes conseqüències. Són paraules literals. Jo crec que un editorial d'una ràdio pública no és normal, de fet és aberrant, és absolutament aberrant el fet que des de la ràdio pública que paguem entre tots els ciutadans de Catalunya es cridi a la desobediència fins a les últimes conseqüències. És més. Jo em pregunto, aquesta desobediència és per tothom, és per tots els ciutadans de Catalunya, per la causa que ens doni la gana, o només la poden practicar els independentistes, aquesta desobediència a la qual crida la senyora, la senyora, Tarriba, la senyora Tarribas? No s'adonen que hi ha una enorme irresponsabilitat en el fet que des de la ràdio pública es cridi a desobeir els tribunals justament el dia que s'està produint una operació contra, els, eh, contra aquests presumptes terroristes? Jo crec que des del punt de vista de la deontologia professional i des del punt de vista de la responsabilitat realitat és, eh, és molt discutible. Jo, senyor Gordillo, i li dic amb tot el respecte, però francament, quan eh, em responen amb aquestes respostes que neguen la realitat, el que els demanaria senzillament és que despertin del seu deliri, d'aquesta distopia orgualiana en la qual han ficat amb les seves accions eh, Catalunya, els ciutadans de Catalunya, i comencin a assumir la seva responsabilitat de dirigir un mitjà públic que hauria de ser pel conjunt dels ciutadans de Catalunya i no només per uns quants, en aquest cas, per uns quants exaltats, perquè quan es crida la S Obediència s'està criant els més exaltats.